Tot i que el curs universitari va començar ja fa unes setmanes, la delegació de Pastoral Universitària s'ha posat en marxa aquest dimecres amb una eucaristia d'inici de curs presidida pel cardenal Sistac. En una capella plena de joves i amb la representació d'alguns professors i rectors, l'arquebisbe de Barcelona ha aconsellat als universitaris que donin a conèixer Jesús en els seus respectius campus, sense por ni vergonya, ja que molts dels seus companys segurament necessitin aquest retrobament amb Crist. A banda de les recomanacions del cardenal Sistac, però, la missa d'inici de curs també ha tingut un component més amistós. Va molt bé perquè així ens trobem tots els grups universitaris que hi ha aquí a la diòcesi, que normalment estem cadascú al seu campus, llavors és un moment de retrobament i d'això de conèixer-se i compartir una mica de tot. Per tal de conèixer-se una mica més entre ells, tots els assistents han pogut gaudir d'un petit refrigeri al menjador del Col·legi Major Sant Ramon de Penyafort, en el que també han pogut preguntar al cardenal per la seva participació en el sínode de bisbes. Tot i la missa d'inici de curs, la delegació de Pastoral Universitària continua amb les activitats ja encetades, com el curs d'Ària Espiritualitat i el segon cicle sobre la figura de Jesús.